Però l'any 1888, en 1890, va patir una gran apendicitis que va obligar a posar. Mentre estava allí, va començar a pintar. Quan es va recuperar, va aconseguir que el seu pare deixés anar a l'escola de les Belles Arts. Va abandonar els estudis de dret i va començar a fer de pintor, escultor i cinema. Els artistes més importants de l'edat moderna, ell va estar considerat com a màxim representant del fauvisme. El fauvisme és un grup de gent que pinta els colors amb llibertat de la pintura francesa. El 1907 va iniciar una etapa naturalista, amb colors clars i lluminosos. Va fer aquest quadre als últims de la seva vida. Està fet amb pintura, no el perdó. Titula de la nadadora està retallat dels colors. Qui l'ha fet? El de P3. Retallats i enganxats. Molt bé. Els colors. Titula Pol néixer al mar i l'ha fet el matís de l'any 1946. Com l'ha fet? Retallant i enganxant. Blau, play, blau, fos. Vale. Molt bé. Retallant i enganxant. I aquí hi ha una foto de Henry mateix retallant. Maimesa és el 1940 que va fer a Olisubrela. És un què? Va fer 14 proves. Senyala les cartes. Hasta que li agradi més i al final va decidir aquesta. I segon. Retallat, primer pintat, després repassat i he pintat el cel i després retallat. El 1946 i el va titular a l'Ícaro. El va fer perquè coneixia una història de que hi havia un home i el seu fill que estaven a... bueno, que el van tancar a la presó. I es van escapar i li van dir que podien escapar amb fer-se cera i plomes. I per no anar amb el seu fill li va dir a l'Ícaro que no anés ni molt amunt perquè es desfeia la cera, ni molt avall perquè es mullaria i es trencaria. I el Ícaro es va emocionar i va anar molt cap amunt i es va desfer. I va caure, i aquest quadre representa com va caure. Aquest quadre es titula La Bruta Romanesa. El va pintar la tardor de l'any 1940, després de fer els seus viatges. Va estar 9 mesos per pintar-lo i 9 mesos de simplificació. El quadre feia 73 centímetres d'amplada i 92 d'alçada. Està exposat al Museu Nacional d'Art Modern a París. Decora la brusa amb sanefes i grafismes i totes tenen la mateixa importància, que estan pintats amb reculadors i ceres. 1908 i 1909. El quadre d'altura mesura 80 metres i la llargada 2,21. Actualment aquest quadre està exposat al Museu Castell d'Hermitage de Sant Petersburg. El quadre representa un menjador amb dues cadires i un quadre a la part esquerra de l'obra. Fins i tot pot semblar una finestra. El color vermell és el més pintat. Era un dels preferits del Marís. I el blau és el color que va pintar la majoria del jardí.
aquestes combinacions les feia perquè semblés que el quadre tingués més cos. La decoració de les estovalles i la paret són arabescos. Els arabescos solen ser sanefes que recorden fulles i flors. Obra la va fer una col·lecció de 5x32,5. Actualment es troba al Museu de Copenhague. El material que va utilitzar va ser oli sobre llençol. L'estil utilitzat és el fauvisme, que consisteix en buscar colors estridents i pintar les coses com bé li agradava a la pell. La dona està seriosa. Desvia lleugerament la mirada a la part frontal del quadre, oferint aspecte tranquil i al mateix temps tens. Fa servir molt els colors lila, verd, blau, groc i vermell, que són els colors freds i càlids combinats. El més important d'aquest quadre és el joc de línies. La línia més important és la del mig de la part. Bé, molt breu. Ara els nens de 5è i 6è i de 1er i 2è us explicaran tota la feina que hem fet al voltant del Jordi Matís, que és l'artista que hem estat treballant aquest any. Que sabeu que fa un temps que anem treballant un artista cada any, una miqueta fons, ho fem tota l'escola, de P3 a 6è, i ells us explicaran doncs, tot, perquè de fet ells ho saben millor que ningú. Veurem primer, anirem al passadís de baix, i llavors la Núria, el Joan, el Ramon, el Marc i el Nil i el Camil us explicaran les feines que han fet de P3 a 2è, d'acord? I després pujarem a dalt i el Tino, l'Àlex, la Dessi i la Núria us explicaran el que han fet de 3è a 6è. I llavors acabarem amb els autorretrats, que això és una feina que han fet tots junts i que ja us explicaran, d'acord? Doncs el 1869 i va morir el 1954 pel 3 de novembre. Va viure 85 anys. Va estudiar per advocat, però l'any 1888 i l'any 1890 va patir un atac a l'apèndicis. I mentrestant va tindre que reposar. Mentre estava en el llit va començar a pintar. Quan es va recuperar va aconseguir que el seu pare deixés anar a l'escola d'art. Va abandonar els estudis i va començar a fer de pintor, escultor i dissenyador. Va ser un dels artistes més importants de l'art moderna. Ell va ser considerat com la màxima de Henri Matisse. Van ser Madame Matisse, l'habitació vermella, la brusa romanesa, l'Ícaro, i en darrers anys va canviar els pinzells per tisores, dedicant-se al repapatge. Són unes tècniques de paper pintats a va fer aquest quadre els últims anys de la seva vida. Aquest quadre el va fer P3 amb colors blau i blancs, amb pintura blanca i blava. Henri Matisse. Són què? Papellets i enganxat. Quin any? 1946. Sí. Sí. Això ho han fet els nens de P3, no. De P4 i P5, retallant, no. Enganxant amb colors. Quins colors són? Blanc. I ja està. Inicia el mar. Aquestes figures ens ho comentem nosaltres amb forma rodona, retallant i enganxant. Forma rodona. Amb una banda. Amb una banda hem ficat la part de dintre i l'altra la part de fora. Aquesta és una foto de Matisse retallant. Les quadres més pobreses són la
Manresa. El va fer el 1940. El vam fer el de primer i segon. El vam dibuixar, el vam pintar, el rotulador a cera, el vam retallar i el vam enganxar. La que li va agradar més. La que li va agradar més i li va decidir la brosa d'una manera. En aquesta època les coses eren simples. Aquest quadre es troba al Museu Metropolità de Nova York. Es va inspirar en una llegenda grega que deia que van tancar un home a la presó i es va escapar amb el seu fill. I es van fabricar unes ales per marxar de la illa i se'ls van enganxar amb cera. I el pare li va dir al nen, no t'acostis al sol que es desfaran i no t'acostis al mar perquè et mullaràs i també et cauràs. I es va anar volant i es va acostar al sol. Se li van desfer i aquí és la figura de quan està caient. Explicaré la brosa romanesa. La brosa romanesa la va pintar la tarda de l'any 1940 i va tardar 9 mesos en pintar-lo. El quadre feia 73 cm d'amplada i 92 cm d'alçada. Està exposat a París. Decora la bronça, nefes i grafismes. Primer abans de fer aquest quadre anava fent esborranys com primer molt fons, després va anar traient unes quantes nefes, després va afegir unes quantes flors, després va fer una miqueta amb la camisa i amb flors, després va decorar més la camisa i només amb flors, fins que va dir, deixo un fons amb un color i la camisa ho pinto més. I després ens vam fer una foto i nosaltres ens vam fer la nostra pròpia brosa romanesa. I és molt bé. Durant els anys 1908 i 1909. El quadre d'altura mesurava 1,80 metres i la llargada 2,21 metres. Actualment aquest quadre està exposat en un museu que es diu l'Ermitage, a Sant Petersburg de Rússia. El quadre representa un menjador amb dues cadires, que aquí no se n'hi ha una, i una taula. I a la part esquerra del quadre, una finestra que fins i tot pot semblar un quadre. Ho va pintar Tito Marlet perquè era un dels preferits de Matisse. I el blau amb el color és el color que va pintar la majoria dels complements. I aquestes combinacions les va fer perquè semblés que el quadre tingués més força. Els complements aquests són arabescos, que també hem fet nosaltres, que representen fulles i flors. L'obra la va pintar el 1905 i el 1906. També es pot dir l'obra verda. El quadre mesura 42,5 per 32,5 centímetres. En aquests moments està a la Museu de Copenhague. Està fet amb estil fauvisme, que significa que ho fa com ell li agrada. Fa servir molt el joc de línies. Els colors que utilitza en aquest quadre més és el verd, el lila i el blau. Com aquest o aquest al llit. I aquí aixecat també veiem que ho fa molt pinzellat.